Hola, saludos, bienvenidos a la sintonía del deporte en el grupo Radio Gandía, edición del Sanedrín. Los saludos de Miguel Ángel Rodríguez, de Miguel Ángel Picornei. Hola, buenas. Y nuestro especialista en baloncesto, César Bañuls. Hola, buenas. Buenas tardes. Podríamos empezar con el baloncesto porque ha sido también la noticia del fin de semana, pero si nos permiten los seguidores del fútbol y también del básquet, Miguel Ángel también ha sido un hombre noticia. Como es el Simater Coetetel segundo, porque lo tenemos que felicitar, ya que se adjudicaba ayer el título de la final del individual del Raspai. Es una, es una modalidad en la que la SAFOR es pionera y es señera, y bueno, ya que no pudo competir el, actual, bueno, el anterior campeón, sí. que era Baldo por esa lesión, Valdo que es de Oliva, pues otro de la comarca de la SAFOR Valdigna, en este caso eh, Paco Coeter, Coeter Segón, es el que le toma el relevo. Es su segundo título individual, ganó uno contra Agustí, la quinta final que disputa el Decimat, y además contra un elemento emergente como es Moncho, que va a dar mucho que hablar, lo que pasa es que ayer en, en esa partida pues había que jugar y mucho, y la veteranía es un grado, y Paco, que es eh, especialista en partidas rápidas, la hizo muy rápida, porque si hubiera sido más, más larga daba, daba mucho más pie a la reacción del joven, que en este caso es Moncho, que es de Manuel, pero bueno... Hay que felicitar evidentemente podem a Cotena. Podem dir que és el, el príncep del raspall amb el permís del rei Waldo, perquè sempre que ha guanyat és quan Waldo no ha competit. Bueno, efectivament, li va guanyar una final a Agustí no? sí. i totes les semifinals... En 2006. Sí, totes les semifinals, o sea, totes les finals en la que al final ha queda segon, han sigut totes davant de Waldo, no? Bueno, pues yo crec que, el, que, el, que el, la Safor ha demostrat que continua donant campions i que és una autèntica especialista. No és la Safford, és un fet molt curiós, no?, perquè... Sent se la pilota valenciana un esport que es practica pràcticament des de Vinaròs eh, pues, fins al, al Segura, pues, eh, en la franja central eh, on estem, la Safor, la Ribera, diríem que també la Costera, perquè és de, Manel, de Manuel, pues, és on està arrelada aquesta modalitat, que és el raspall, i bueno, pues, anem a veure si continuem donant campions. Ai, xineres, si hem de cuidar molt l'esport en València, l'esport autòcton, Banyuls. Ah, L'esport en valencià sempre, tot el que sigui en valencià és nostre, n'hi ha que potenciar-ho. I de fet el raspall jo crec que eh, no s'ha deixat de costar, crec que és un dels esports que últimament pues, des d'estàcies de, des de polítiques han, han, intentat protegir i per tant eh, està, està d'alguna manera, eh, crec que és una espècie en, en supervivència, però està protegit. Avui no està Santi, no hi ha debat. No hi ha debat. No hi ha Però vamos a orgar, vamos así. a orgar. A mi se a me va quedar una cosa per dir, però la guardarem per a la setmana que ve, perquè Santi, recordeu que parlava de la fusió la setmana passada, com a una cosa que no té sentit, que la gent que està és la mateixa. Bueno, anem a tocar aquest tema, perquè jo crec que, que clar, totes les coses eh, pensades d'aquesta manera poden ser certes, però clar, has de deixar que passa el temps i bueno. Mm. l'opció de, de, de que hi noves figures i noves persones. Encara però... que com, com, passen els dies i les hores, no sé si al final lo de la fusió s'han durat a terme, no, perquè a mi, el dia... conforme parles en uns i altres, el dia no 14... està clar lo de Miguel Marsal en la base, bueno. lo d'Hidalgo en el Playas de Gandia, en fi. Jo tinc una altra teoria, no és una teoria nova, no? però jo el que veig és que a banda de, a banda de, futbol de Gandia hi hauria que fer una, una, espècie, de, de, una espècie de piràmide comarcal, no? perquè jo veig que estem dividint molts esforços i que al final eh, els, pobles, els pobles tenen les seues escoles, però realment eh, en eixa diversificació es perd categoria. No sé si m'expliques, a dir... Oh, jo, eh, eh, jo crec que hauria d'haver un club aglutinador de les figures emergents del futbol de la Safor que no hagueren d'anar-se'n a cap altre lloc. Perquè jo, per exemple, veig que en el Alcoyano B hi ha jugadors de Gandia, de Belreguar, però què fan en el Alcoyano? Haurien d'estar així. Per què no estan sí, així? Perquè s'han se fet les coses és malament. És que és molt senzill. No, no té raó de ser que una ciutat com Gandia, quan dimarts a voltes, tingui així un de futbol. Sí, això està això és bueno, un desbarate total, un desbarat total, i ahí entenc jo perfectament l'Ajuntament. Problemes d'instal·lacions, mm. els clubs eh, comparant-se uns amb els altres, tema econòmic... És, bueno, jo crec que és, que és impossible en... que arriba més eh, la, la, diversificació del futbol però jo, nostre, Però a jo societat. em referia, César, que el que no pot ser és que el club de futbol Gandia... Igual que la Unió Deportiva Tavernes. La Unió Deportiva Tavernes té un equip en la, en la Lliga Nacional Juvenil. bueno, doncs pues aquest equip, els juvenils de la Safor que tinguin més possibilitats, quan el Tavernes té complit el seu cupo, haurien de reforçar aquest equip perquè no baixara. El mateix dit del cadet del club de futbol gandia i infantil del club de futbol gandia que estan en la Lliga Autonòmica, que és un escaparat, és un aparador. Estan retransmetent partits per Canal 9. Fins a quan no ho sé. Fins al 27 de novembre, possiblement. Però estan retransmetent partits de la Lliga Autonòmica cadet. I el club de futbol gandia, per molt mal que ho hagin fet els seus dirigents i per molt mal que estiga, és injust que no puga tindre prou futbolistes per a, a l'equip cadet de Lliga Autonòmica i per a l'equip infantil. I jo així no sé què ha passat. Sé que n'hi ha una mala gestió, és evident, però jo crec que haurien de tindre... No haurien de tindre cap problema per haver es que, conformat que si, jo, plantilles. Les fusions, si tu no fas una ratlla i a dir, es que tu has fet... És es que, bueno, si tirem cap arreu la línia temporal, és es que, clar, pues no, això serà insostenible, jo, jo... El, el, el preparar un club nou, perquè el que jo vaig entendre com a, primera, com a primera acció de la fusió és que el, els primers espaces o les figures que estaven al capdavant dels tres clubs tenien que deixar costat a altres persones per, per tal d'evitar aquestes friccions que n'hi ha entre ells i que ja han hagut i ja Però la gran pregunta si realment algú d'ells, d'aquests tres presidents, realment vol, abandonar i deixar el que seu club i no es presentarà d'alguna manera. Ningú a sol es pot sostindre un projecte d'aquest nivell si no té darrere un grup de persones que el sustenten. Per tant, anem a veure, són importants i els problemes s'hauran manejat a un nivell, però avui en dia, ja, -te un exemple. la, la direcció presidencialista, això ja no, és, ja no té la raó de ser de quasi ningú club. O va ser molts diners per davant i, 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 i xafant per damunt de tot. Però això és es el qui de la qüestió pues que una vegada fent les coses bé, a veure si encara va, tenen que estar dirigint un club les mateixes persones. Vull dir, en el club de futbol va ser Gandia, ara mateix coneguem que Rafa Nogueroles serà la persona que porta la veu cantant. D'ací al mes de juny, si es crea un nou club, n'hi ha una gestora, davant de Rafa Nogueroles n'hi ha un equip de gent que són els de Gandia, amb Pizzi, Rafa Quique Omar Pizzi, eh, en fi, Vicente Baix, mm. Rafa Nogueroles, Miguel Marsal, tota la gent darrere, en fi, va ser una altra vegada Però més si de lo mateix. Jo no dic que siga fàcil que arriben a un, a, un, a un bon port, perquè torno a insistir sempre i poso en comparació la fusió del baxe que no t'has d'aigüer amb esta lluta tan escampada d'egos i problemes com és el futbol però la fusió del bàsquet no es va durar a terme en una temporada. Mira, va ser és... tombada en una assemblea. I el... després es va reintentar i al final, per qüestions econòmiques, no va haver més, molt, més, cap altra opció que anar cap a la fusió. Per tant, jo estic convençut que això va, va costar, potser no és este mm. any, eh, any de la fusió, però si no és este any, dubte molt que, que subsistiguen... La pregunta usos. és que no és Gandia l'única ciutat on estan tots els esforços dividits. La preferent tenim canals dos equips, el Ginet 2, eh, ni més, ¿no? Torren en Torrent tenía todo el club de fútbol, club esportivo. Pero bueno, Gandia te sin quimich. Sí. Sin quimich, sí, con Tembeni Redra. Pero anem a vore. Benirredrà té una escola molt sanejada, per exemple, ja que dius Benirredrà... No, no, és que Benirredrà, quants diumenge... jugadors de Benirredrà són de Gandia? Molts, però és sí, sí. que té 180 tres futbolistes, eh? van presentar el diumenge, precisament sí. sí. ahir. Però jo Què no, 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 va la mà, perdona. Però, perdona, no. va haver un president en, en el Benirredrà no fa tant de temps, no fa ni 5 anys, eh, que va fer una mamandúrria, i que se'n va anar per cames. Eh, al punt que, que fletava autobusos per a traslladar els xiquets, els pares pagaven 20 euros, els embutxacava i no li pagava el de l'autobús. Bueno, però mm. això, com està demostrat, ho dic, si no estigués demostrat no ho diria. L'Ajuntament va, va haver d'intervindre, va haver d'intervindre, fer una directiva nova, i aquesta directiva ho ha fet molt bé, perquè ara mateix està estabilitzat econòmicament, i té per això una, una escola que jo entenc que, que és una escola modèlica que no té ara mateix cap problema. Però què passa? Que la, com totes les escoles les paguen els pares. I, evidentment, eh, això passa a venir redrà, que no és Gandia, encara que quasi siga, està així vorejant-la. Moltes coses tens, que tens eh, Beniopa, però tens Beniopa, que és equip de, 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 de districte, que està jugant en els tens Rois el de Corallet, tens el Portuaris, que té el seu camp, que és equip de districte, i que això no entren en la fusió. Que n'hi ha tres clubs Efectivamente, ahí sí que n'hi ha un problema, en tres clubs. Però jo dic que si el, que el futbol va a ser Gandia, si vol continuar la seva singladura en solitari, eh, jo crec que el deute, mm, pam dalt, pam baix, 118.000 si euros, és un deute assumible, sostenible, que és la paraula que es diu ara, i no dir-li, obligar-li a que estiga en la fusió. El problema no el té tampoc el Playas de Gandia, que sí, el té el club de futbol Gandia és sabut per tots. Però jo tornant a lo que el dia des de les ciutats que tenen dos clubs en contaven una ciutat mitjana pròxima a Gandia que té un equip de futbol en preferent i que té una escola de futbol. Bueno, doncs pues, aixa escola de futbol per exemple la porten els pares i aixa escola de futbol que porten els pares destinen 20 euros per al primer equip el president del primer equip un bon dia quan veu que li donen a l'escola un premi de la federació diu, ei, jo per que he de tindre els pares i ara jo vull l'escola Què passa? Divisió els pares continuen tenint l'escola, continuen tenint vint i tants equips, un d'ells en la segona regional i l'altre continua pel seu. Així, què passa al final? Que és una guerra d'interessos de o d'egos de o de personalismes? Jo bueno, pues crec que el que s'ha de procurar és es que no, no hi hagi cap xiquet de Gandia que vulgui jugar a futbol i que no puga. Això és la missió de les, de les escoles. Però la segona part que em fa gràcia és es que moltes vegades els pares també s'empenyen en, en voler fiscalitzar on van els diners i que no volen que vagin als primers equips han d'haver sí o sí primers equips perquè quan un futbolista, quan un xiquet acaba en juvenil, a on va? Uh -huh. Haurà de tenir un lloc on anar, no? Tu que us el bàsquet, per exemple que s'acaben en l'autonòmica No, jo no, no, tinc clar que el primer equip I tens fe, a Carlos Gil a... i Àlex Camarena que són de casa, per dir dos noms I, pit, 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 pit. I tens sí. a Vicent Úlvera també que està, no juga, pit, pit, pit. juga el primer equip no, no, Bueno, català. està bé o no està bé que estiguin aquests xavals ahir? No, però si... Jugant anem, en una categoria anem, anem semiprofessional, com la Lliga Eva. Mentre pugues sostindre el primer equip, perquè bueno, ara, jo la lo que, que més però, que pugues... Però, però perdona, el que també el dic, que el que no pot ser és que en els diners que paguen els pares, els fills no tinguen allò que se'ls promet. Lo bàsic no, no tinguen, sí. no tinguen roba esportiva, Material. els entrenadors i... se'n se vagin a mitjan temporada perquè no cobren, no. Vostè ha de donar un servici. I una vegada ha donat el servici, que per això el paguen els pares, ja al pare li importa dos pepinos on vaig anar els diners. Els diners s'aniran pues, a tapar forats, no? Al primer equip, o, o, a desplaçaments, o arbitratges, o a lo que siga. Però moltes voltes així comencem les cases per els teulats, i no pot pues, ser de començar per baix. Bueno, pues a veure si no tornem a caure en el mateix error que ja hem que no. conegut en els darrers anys, i sí que ahí estan els resultats de, Mira, del que ha passat en la cantera, sobretot del tema principal, que és el club de futbol. Miguel Ángel, sumes punts que tenen el Playas de Gandia i el Gandia, llavors on si no, no Entre els i... dos no fem un així no és. Bueno, del cap de setmana la gent ja coneixerà els resultats del, dels dos equips, del Preyes de Gandia que va perdre 0-1 al Guillermo Lavoir davant el Massanassa, el club de futbol Gandia va perdre 2-0 en el davant el final de l'Alcoyà, i el que millor està és el és que està intratable l'equip de, Veus? de Diego Miñana, que va remuntar a 1 a 2 en Concentaina. Com diuen en castellà, el algodón no enganya, i és de veres. Què està passant? Una autèntica revolució en el futbol modest. Eh, està, una revolució per què? perquè els grans han gastat més de lo que podien i estan com estan i perquè els equips que han fet bé les coses com el Tavernes, que és un equip que sempre ha cuidat molt allò de la cantera, que sempre ha donat molt bons futbolistes, pues està replegant eh, els fruits de no haver estirat més el braç que la mànega. Damunt té un entrenador molt bo, que és Diego Miñana, eh, que està fent les coses molt bé, que té trellat, que té coneixement... I humilitat. I humilitat, i ahir estan els resultats. Avui mires el diari, el Tavernes, després de guanyar l'Aire en Cosentaina, està a dos punts de la promoció de la tercera divisió. Mm. Però ja no és això, és que tu veus, eh, veus el, el planter del Tavernes, quan tu veus un cadè del tavernes pareix un juvenil i quan veus un alevi pareix un infantil. I en moltes baixes que viatjava sí. a concentrar en l'equip de, sí, de, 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 de a, en el tabernes, en baixes, sí. encara que, en fi, li vaig a bé el partit, sí. remuntant ells sí, un o dos a Contestano i ahí estan a tres punts del, de la zona de promoció. A dos, a dos, mira a dos. Eh, veuràs, a dos del, del tercer. A dos, a dos són 24 per 22, doncs dos puntets, és, me, és un partit, és un partit, un no perd i l'altre guanya i ja està dins. I bueno, jo el que volia destacar també, a banda de Coeter, a banda del que emparra del fútbol del cada de semana, es, es el, la temporada que está en el básquet Candía. Ay, no es, que es noticia de Capsalera, César. Sí, sí 6 de sí. César, de que no le di Salen Temps, uy, que no le Santi, pues... El Archena, que 15 años después, tornaba a la capital de la Safor y va a ganar el básquet Candía en Pot ser que sigui sí, el primer partit de la temporada on no va guanyar amb molta facilitat l'equip de Quique Roig. A veure, no va guanyar amb facilitat, de veres, però tam... també suposa que el subconscient jugarà passades contra qui és en teoria. Tots sabem que l'Arxina venia amb una victòria, continua amb una victòria, i això, quan tu vols fer entendre als jugadors que l'equip que tens davant, encara que tingui una victòria, és molt millor, que de fet a la pista, es va veure que no era un equip que mereixia estar amb una, amb una victòria tan sol, és molt complicat perquè el jugador sap quan té que posar el 100% a la pista i ho sap en els partits importants. La no va ser un dels equips d'edat, per molt que tinga un joc vistós i, i, i simpàtic, amb, amb flexibilitat, tir de tres, dinàmic, tot el que tu vulguis, però és un equip que li falta molt de joc interior i evidentment eh, l'unís pel bàsquet, encara que no va fer el seu millor partit, en quan va apretar i va voler, va anar fent allò de la goma, va anar agafant diferències, és de veres que l'Arxen fins i tot es va posar en algun moment davant del marcador per un o dos punts, però en el moment que va apretar i sí que va entraure el rem, evidentment es va entraure. 11 punts no és una gran diferència, però sí que és de veres que la diferència sobretot es va veure en el joc interior. Un equip que va fer un 52% en tir de 3 i que va acabar perdent 11 punts, Eh, és complicat, eh, guanyar-li un equip que clava un 52, 13 triples. Però, però, mira, però mira Javi Rodríguez, No, de Javi i sobretot Guille, que dins, eh, pues, quan apretava era imparable, era imparable de totes totes. Per tant, eh, això diu la diferència entre un equip i l'altre, pues, doncs, evidentment la, la compensació que n'hi ha entre joc interior, l'equilibri que n'hi ha entre joc interior i exterior del, del Gandia, en canvi l'Arxena, que és un equip que, torna a dir, jugava plàstic, jugava bonic i que fins i tot va tindre grans moments d'encert des del perímetre, però així tot quan no tens equilibri és moltes voltes complicat guanyar els partits. Molt bé, i bueno, dir que abans del partit es va guardar un minut de silenci, César, en memòria de l'expresident de l'Archena i fundador de l'Archena, 30 anys com a president, Joaquín López Fontes, que va faltar el dia abans del partit. A veure, han faltat dos històries, un, el fundador de, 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 un dels fundadors Del, del Lucentum i aquest que era el president per a que la gent faci memòria i de fet l'altre dia hi havia molts, molts eh, eh, els directius i gent del bàsquet que va vindre a veure l'Arxena, no? Suposo que tindrien Morriña, però de, de la, de, la, de, les, directives de, de Paco Minyala hi havia molta gent al pavelló. I bueno, este home era el que era president pues, quan, quan aquells grans equips, quan estava Moncho Monsalve, quan estava sobretot Felipe Coello, se'n recordeu? Felipe Coello que també va ser entrenador del Murcia en la Lliga CB i bueno, era un home de, bueno, de, des que el trobes durant tota la vida en, en el mateix joc mm. quan va ser un pavelló. Este home mm. era el, el president històric de l'Arxena. Per cert, ha tingut un detall molt bonic, Kike Rots, no? el tècnic del Bàsquet de Gandia, on també bueno, pues feia referència precisament a la al faltament de l'expresident de l'Arxena i, i de Tai. ja el dic, és, és que... El, que, és que, el, el És que este, ja. homes del bàsquet de tota la vida, del bàsquet humil, els que han estat ahí, que en, alguna, en algun moment de la seva vida pues, van a aconseguir que, que l'Arxena estiguera en le bronze però que, evidentment, l'Arxena és una ciutat molt, molt, molt xicoteta, sempre ha viscut un poc vivint de, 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 de lo que ha rebut el Múrcia. De fet, així, en aquest equip, avui en dia n'hi ha molts jugadors de la cantera del Múrcia, per tant, eh, molta, molta molta feina va fer este home en el bàsquet d'Argena en una localitat tan menuda. Escolta, el... la canxa del Màcer és la que està en alt? No, la canxa del Mas era, ah, era, no. era descoberta antigament i ja anaven els vuelos en gallato. Ah, vale, vale. I després la van tapar i ja no anaven els vuelos en gallato, però vale. continua sent igual d'inhòspita i, sí, i incòmode. O no sigui, això que dius, un camp que no és antipàtic, no? És po poca il·luminació. Ho dic perquè és la pròxima jornada, a el a dissabte a les 6. Que el que l'equivalent al futbol seria que es treten les línies o el reguen, doncs pues sí. allà és poca il·luminació, eh, poca separació de línies, Eh, la reverberació és, Com és si total. Com si fos el pavelló és, del carrer Rotova. En la línia d'eixa, sí. en la línia del pavelló del vale, carrer Rotova, però bueno, a per a, un flux, a mi un flux el plus. pavelló del carrer Rotova era prou millor. Aquí sí? tenia, tenia bona il·luminació, inclús il·luminació natural, sí. el de era... A banda que ells juguen i aprofiten eixa, eixa, eixa camp per a jugar d'una manera molt agressiva, per tant va posant les línies al màxim, impressionant, i per tant li trago molta rentabilitat al factor canxa. Molt bé, ens queda un minutet per acabar el programa d'avui del Sanedim Per cert, eh, volia fer referència a la gala del grup Ràdio Gandia, que anem a celebrar el divendres en el Teatre Serrano, i on per cert, en quant al Premi a l'Esport, tenim a Txelo Mas, eh, Miguel Ángel, que ha sigut subcampiona d'Europa en el Trialón, el Ironman celebrat a Vichy, a França. Però tu saps millor que jo que no és la única que té a vor en l'esport en eixa gala. Si que hi ha més esportistes. per exemple. Tony Cuquerella que és l'inginyer, jefe enginyer, cap enginyer de BMW Motorsport, que és el Gandia i que ha segut en aquest cas el premi a la investigació. I tenim un altre. Eh, Dispare. Eh, misteri. Misteri, eh, que sí, <laughs> se m'ha eh, oblidat misteri. Alterofilia. Misteri de l'alterofilia. Un històric <laughs> no, a la ciutat de Gandia si no i a l'esport. En dos temps ho han arrencat. És veritat. <laughs> Alçar-la. És veritat. Eh? Misteri. Jo crec que està... No és per res, però jo crec que els premis des del primer any estan encertant molt perquè jo crec que tots se mereixen, no? Sempre hi haurà que diu que algú és mereixedor més, més que un altre, però que és que tenen premis se ho mereixen segur que se'n mereix Toni Cuquerella, que bueno, ja ha estat en la Fórmula 1, en el cir de la Fórmula 1 i que això no està a l'abast de tots i bueno, Misteri és el pare de l'alterofilia gandiana sí. i Xelomàs, no fa falta dir res més. Molt bé, doncs pues ahir estarem en la gala i també ho contarem en el sanedrin del prop 5 dilluns. Gracias, César gràcies César Banyuls, gràcies Miguel Ángel Picornei, així tanquem el Sanedrín i la banqueta entre les atxafors.